Benvingut, benvinguda al Cuida't d'avui. Comencem buscant una posició estable i confortable. Busca un bon suport a un coixí, a una cadira. Busca estabilitat a la columna. Sent un bon recolzament de glutis al coixí o a la cadira. Sent aquest triangle que dibuixa la teva pelvis amb els genolls, amb els peus. I també el dibuix de la columna, cap i braços. Et proposo avui que miris d'apropar el dit gros amb el dit índex i els altres tres els deixis a part i els pots recolzar a la zona de les cuixes, genolls, amb braços una mica estirats. Aquesta posició té dos sentits. Un té a veure amb l'aspecte més sutil, més energètic de la posició. El cos té tot aquest espai, no? Té totes aquestes connexions sutils i alhora també té a veure en la simbologia del dit gros com la part més sàvia de tu, com la part, podríem dir, del teu ser. I l'índex seria el petit jo, aquest personatge que ens fem i que ens creiem que som. Quan els ajuntem, és com que aquest petit reconeix el gran. Si et sents còmode amb aquest petit contacte de les parts digitals del dit, sense clavar les ungles, t'hi pots quedar i els altres tres queden junts, però a fora, no? Apartats, però recolzats en el cos. Aquesta posició també es pot fer deixant els palmells de les mans en l'aire o avall. Avui els deixarem avall, els palmells de les mans avall. Aquesta posició repercuteix, ressona en els braços i per això et vull proposar fer un petit moviment en el coll. Agafes aire i a l'expulsar deixes caure el coll endavant, com si et miressis al melic. La columna queda recta. I des d'aquí passes a fer un cercle amb el cap, una rodona. I ho fas en un moviment molt suau, molt lent. Vas deixant que la respiració entri i surti. Com si anessis a càmera lenta. La part posterior, la zona de rotació de la part posterior. Fes-la suau segons la teva esquena, segons la teva cervical. El més important seria la lentitud d'aquest gest. I ara que probablement ja tens el moviment, quan estàs en el costat i vas anar enrere, vols anar enrere, agafes aire. Quan estàs a l'altra espatlla,
comences a treure l'aire tota l'estona que vas amb el coll penjant per davant, per dir alguna cosa, expulses. Quan ja arribes a l'altre costat, comences a inspirar i vas amb el cap una mica enrere. Canvia el sentit, ves cap a l'altre costat. Quan vas per darrere, inspires, quan vas per davant, expulses. Anem aturant, acabes la volta. I busques verticalitat en el cap. Observa el rostre amb una expressió serena, una mica d'espai entre les dents. La llengua tova dins la boca. I deixa sentir com entra i surt l'aire pel nas. Pren consciència d'espatlles, colzes, braços i mans. Aquest petit contacte dels dits. Sent l'equilibri i verticalitat de la columna. El suport de glutis, cuixes, genolls, cames i peus. Per una banda, el contacte de glutis en el suport que t'aguanta. I per l'altra, la part més alta del cap, com si hi hagués un petit imant on posaríem el barret, que ens ajuda a allargar-nos en l'aire.
amunt, a créixer. Amb el rostre relaxat, les espatlles en un petit contacte d'omòplats per darrere, que sents el pit obert, i d'aquí d'espatlles a colzes, de colzes a canells, i el contacte i consciència de les mans. Sent estabilitat, però no tensió. I adona't com entra i surt l'aire del teu cos. Observa l'entrada i sortida del nas, de l'aire del nas. I observa la reverberació en el teu pulmó. A on es situa la respiració? Sigues observador o observadora de on es va situant aquesta respiració. Està a la part baixa del pulmó, reverberant a la zona del ventre. Està a la zona de les costelles, a la zona toràcica, o està a la part alta, pit, clavícula. Sigues observadora de la respiració. Mentalment farem unes quantes respiracions portant l'atenció a les dues carreteres que podem dibuixar des de a dalt al cap, des de que inspirem, i al expulsar és com si les dues línies dels dos rius poguessin sortir des de la part de l'entrecelles que ha entrat la consciència de la respiració i baixem un camí cap a les espatlles, a les dues alhora, pel costat de les orelles, el coll, les espatlles, cap als colzes, cap als canells, cap als palmells de les mans, i al trobar-se els dos dits, l'índex i el gros. I l'últim punt seria aquest contacte d'aquests dos dits de cada mà. A l'inspirar pujo des de la punta dels dits
fins a dalt el nas. A l'entrecelles, i al treure l'aire torno a baixar de l'entrecelles als costats fins als dits de les mans. Utilitza tots els recursos de sensació, percepció, imaginació que et siguin possibles. Sigues flexible, amorosa amb aquesta pràctica. La pròxima vegada que inspires, que et quedes a la zona de l'entrecelles, expulses l'aire conscientment pel nas. Fes 3 respiracions en aquest petit recorregut de l'entrada i sortida per les 2 fosses nasals. Sent tot el teu cos en aquesta posició. Relaxa suaument el contacte dels 2 dits, de l'índex i del dit gros. Deixa caure i mou una mica el cap suaument, com hem fet al principi. I recull l'experiència, la sensació d'avui, d'ara. A poc vas movent espatlles, braços, mans, per anar sortint a poc. Adona't de com estàs ara en relació fa aproximadament uns 19 minuts i que aquesta llavor t'ajudi a anar entrant en aquests espais d'intimitat, d'autocuidado, d'autoconeixement, d'observació. Que tinguis molt bona jornada, molt bon dia, molt bona tarda, molt bon vespre. Fins demà. Gràcies.